S'ha acabat, Gray. Professor Callaghan? Però... l'explosió... va morir. No. Tenia els teus microbots. Però... en Tadashi... no el va ajudar. Dóna'm la màscara, Hiro. Ell va entrar a salvar-lo! Va ser un error per part seva! Baymax, destrossa'l. No estic programat per fer-li mal a una persona. S'ha acabat. Hiro, això no és el que... Endavant, Baymax! Destrossa'l! No! Para, Baymax! No, deixa'l, que s'escapa! Han manipulat el meu protocol mèdic. Disculpeu els problemes que pugui haver causat. Per què ho heu fet, això? Ja el tenia! El que has fet no és el que havíem quedat, Hiro. La idea era capturar aquest tio. I ja està. No us hauria d'haver demanat ajuda. Baymax, busca en Callaghan. L'escàner avançat està danyat. Ales, Hiro, no pots alterar el pla vola! d'aquesta...